Maresma Llar us presenta una nova propietat amb exclusiva. Anem a veure-la. Si us agradaria viure prop del mar, en una zona de les més valorades del Maresme, Vilassar de Mar, a la zona de la Xinesca, molt a la vora de col·legis, serveis, Renfe, potser aquesta és la vostra casa. Si la voleu veure, endavant. A la planta principal tenim el saló menjador, amb accés a través d'aquesta porta d'aquí a la zona de garatge i sala polivalent. Tenim asseo, tenim cuina amb espai office i accés a la nostra terrassa privada jardí, amb accés al jardí comunitari amb piscina i una gran zona jardinada exclusiva per aquestes cases. Som-hi! Aquest és l'espai que comentàvem, amb un bon espai, amb armaris, la cuina separada i l'espai per menjar i accés a tota aquesta zona privada, amb taula, també accés directament a el que és la piscina i la zona de gespa i arbres. Per mi, aquest és el punt estrella de la casa. Un pati ampli, amb molta llum i amb un accés a aquesta gran zona comunitària que us comentava, amb la qual podreu gaudir de la seva piscina, de la seva zona jardinada, de la seva gespa, juntament amb la vostra família, els vostres fills i els vostres amics. Anem a veure-la. I aquí la teniu. Meravellosa. Ideal si tens família, nens, per poder jugar en una zona totalment privada, sense accés a l'exterior i amb total privacitat i seguretat. Imagineu aquí l'estiu el que podríeu fer, els vostres fills jugant, vosaltres prenent aquí la fresca, fent un vermut, fent un aperitiu i amb total tranquil·litat, ja que és una zona comunitària totalment tancada, exclusiva per aquestes cases i, evidentment, amb un espai molt ampli i molt per gaudir-lo. Pugem a la primera planta. Bé, a aquesta planta trobarem tres habitacions, una d'elles suite amb el seu propi bany i terrassa, una altra doble també amb terrassa, una individual tipus estudi, però bastant àmplia, i un segon bany comú per les dues habitacions que no són suite. La seva suite principal, el seu bany amb banyera d'hidromassatge i el seu balconet, des del qual veiem tota la zona nostra jardinada de recepció i unes vistes i una tranquil·litat absoluta. Anem a veure la planta superior, que també és un espai amb molt, molt encant. Som-hi! Poques cases hi ha que a la seva planta superior disposin d'un bany complet, i aquesta el té, amb el qual ens permet que aquesta planta pugui ser tant una sala polivalent com una habitació principal, a part de tenir la terrassa enfocada a mar i la terrassa enfocada a la zona comunitària amb vistes a la piscina. Una àmplia terrassa solàrium per poder organitzar festes, prendre el sol, zona de jocs pels nens, sopars a la nit amb amics, una infinitat de possibilitats. Anem a veure la part de la bodega, zona polivalent i garatge per dos cotxes. Endavant! Aquest magnífic espai, imagineu-vos el que podeu fer a l'hivern, amb la seva llar de foc, la seva barra de bar, un espai per poder muntar una taula per menjar amb la família, celebrar festes, tant infantils com familiars, amb el caliu de la llar de foc, com he comentat, sostres amb vigues de fusta i també entrada de llum natural, un espai magnífic per poder-lo gaudir. I per últim, el garatge. Un garatge ampli per dos cotxes, amb un accés comunitari, ideal per guardar, a part de guardar els cotxes, bicicletes, motos i, evidentment, coses que sempre fan falta guardar en algun lloc, tipus traster. L'accés comunitari, privatiu per totes aquestes cases d'aquí, i des d'allà estaria la rampa d'accés amb els vehicles, i després entraríem aquí, ja et dic, sense cap problema, dos cotxes. Doncs aquesta és la casa, espero que us hagi agradat i si la voleu visitar o voleu saber més detalls, només teniu que trucar-me, ja sabeu, al 93 754 1259. Repeteixo, 93 754 1259. Maresma Llar, el teu assessor immobiliari.